Martí Motos és una botiga que va néixer l'any 67, fundada pels meus pares, una botiga eminentment física que va viure l'època d'or d'Andorra, finals dels 80, la dècada dels 90, principis dels 2000, i bé, d'aquesta botiga me'n vaig començar a encarregar a partir de l'any 2000 i hem intentat transformar-la de lo que era una botiga eminentment petita d'Andorra a un grup de botigues que ja no solament estan en territori andorrà, sinó que també estan en territori espanyol i territori francès. El sector de la moto a Andorra és algo increïble i jo crec que és una especificitat importantíssima respecte a ciutats com Barcelona o Madrid. A Andorra tranquil·lament som 20 botigues dedicades única i exclusivament a l'accessori de moto i això no passa ni a Barcelona, ni a Madrid, ni a Toulouse, ni a molts llocs. Volem incidir sobretot amb el que és la web online, ens estem estructurant i bé, també sense oblidar-nos de les botigues físiques. Ara tenim botiga també a l'Avinguda Meritxell, que és la primera vegada que una botiga, diguéssim, d'accessoris de moto està present a l'Avinguda Meritxell. I bé, la idea és seguir provant moltes coses i al final el que m'ha demostrat l'experiència és que n'has de provar moltes i de cada 10, si te'n surten bé dues, doncs aquestes dues les has d'aprofitar i les altres 8 adonar-te'n molt aviat que no funcionen i deixar-les. Des d'Andorra Business m'han ajudat molt. La veritat és que, com us dic, Martí Motos era una empresa eminentment familiar i sobretot amb el Covid, diguéssim, la nostra facturació amb l'e-commerce era d'un 3% i va passar a ser d'un 57% de la facturació del grup. I bé, això ho vam poder aguantar durant 2-3 anys sent una mica o més orquestra, jo i els meus companys, i fent tots de tot. El fet que Andorra Business pensés en el programa Growth va fer que ens apuntéssim perquè veiem una necessitat important d'estructurar-nos, de preveure, i bé, hi havia formacions que estaven molt bé, però sobretot les mentories, el fet de tenir mentors ens va anar molt bé.